Bé, nois, ara continuarem amb un episodi que és important, que és la trobada a l'ermita de Sant Roc, d'acord? La trobada entre Pere i Laura, acompanyats d'altres amics, de la família. Veureu com es desenvolupa aquest episodi. L'agafo a la pàgina 200, després un espai en blanc, d'acord, que ja ens fa veure que entrem en un episodi diferent. I fa així. La Laura, la Teresa, l'Angelina Terra Negra, que és la filla de l'oncle Llibori, la Beatriu l'Avorrida, que és aquella neboda pobra que hi ha a la casa, la senyora de Torruella i la seva filla, són uns amics de la família, també d'una de les famílies, diguem-ne, benestants de Comarquinal, passegen fora vila, enllà de la Roureda, camí de l'ermita de Sant Roc. És un dia ja de primavera, concretament és la tarda de diumenge de Rams, i van a l'ermita de Sant Roc doncs, perquè els ha convidat mossèn Joan Serra. I mossèn Joan Serra s'hi trobarà allà el nebot, sense saber-ho. El nebot diu que va sentir-ne parlar l'última tarda quan era a casa dels Muntanyola i que s'hi ha afegit amb un amic. D'acord? Veurem com transcorren els fets. Següent paràgraf. És la tarda de diumenge de Rams. Els pollancres i els trèmols, un altre tipus d'arbre, tot just s'emboiren de verdors tendres. És a dir, comencen a tenir aquella verdor que sembla com un núvol perquè encara no han sortit bé les fulles. Però ja és anunci de primavera, que ja comencen de fressejar a l'aire de la primavera naixent. Per tant, aquest és el marc narratiu, aquests personatges en aquest espai i en aquest moment de l'any, un moment que convida d'alguna manera doncs, a l'alegria, a la comunicació, etc. A l'altra pàgina, últim paràgraf, entren a l'ermita de Sant Roc, van a fer una visita a aquesta ermita, doncs, que normalment no està oberta, mossèn Joan Serra els obre les portes, allà hi ha un harmònium i mossèn Joan Serra toca unes peces musicals. Com que tant Laura com Pere són aficionats a la música, això els acosta espiritualment, i a partir d'aquí doncs, hi haurà algun altre contacte o almenys proximitat física que serà aprofitada per Teresa per clavar l'ull en la cunyada i en Pere, i a partir d'aquí començar a teixir tot un ordit, tot una trama d'insídies, de mitges veritats i de mitges mentides que deixarà Laura encara en pitjor situació de la que tenia fins ara. Últim paràgraf de la pàgina 201. Un gran núvol que passa, encès, encomana tot de resplendors violentes a les pedres cremades del recinte. Quan l'elevació de Frescobaldi, una peça musical, puja, s'amplifica, es recull i acaba en un trèmolo que coincideix amb el batec de la llàntia de vora la reixa, és a dir, els elements visuals i els auditius. Penseu que és una prosa molt sensorial, ja us he dit moltes vegades poètica, i tenen gran paper. Que dibuixa tot d'ombres mòbils a les escultures de l'altar, que fins sembla que el Sant Roc, és l'ermita de Sant Roc, és a dir, el sant que presideix, avanci poc o molt la passa per escoltar millor. Vine a prop meu, digna't somriure. És la lletra d'una peça litúrgica, l'està cantant Laura, però evidentment el destinatari no és cap sant ni tan sols Crist o Déu. Inconscientment l'està adreçant a Pere. Canta greument la Laura, i els dits del sacerdot, que és el que està tocant l'harmònium, sembla que no gosin completar l'harmonia amb els sons profuns que s'acosten de tant en tant al vers, el besen amb unció. Aquesta perfecta simbiosi entre lletra i música que d'alguna manera encanta i encisa en els personatges que són allà dins de l'ermita. Joia sense nom, mort beneïda, sentir tots dits tan dolços, cloure'm suaument els ulls, tan plens d'amor. Aquests versos els trobarem més endavant, en una altra ocasió, i veurem com tenen aquesta doble lectura religiosa, sacra, però també d'amor profà entre home i dona. Vine a prop meu, digna't somriure, quin dolç els encís tindrà llavors per a mi la mort. És a dir, aquest amor que és l'únic que pot ser taula de salvació arran de la mort. Un amor més poderós, més fort que no pas l'amor. I és per això que crida, vine, apropa't, tanca'm els ulls, siga suau. Insisteix Bach amb assossec, és una peça de Bach.
L'aire entra i surt de les lluernes, flairós, és a dir, amb aroma de farigola i espígol de Setmana Santa, és a dir, per tots els... per totes les escletxes, per tots els finestrals de l'església, entre aquest aire i aquesta llum perfumats de primavera. Aquest és l'espai, un espai amb totes les connotacions artístiques que tant agraden a Laura i a Pere, preparat aquest espai, aquest ambient, aquesta atmosfera per a l'acostament. Anem a l'altra pàgina, primer paràgraf, i diu: un graó de l'escala és mig ensorrat. Pugen i baixen, doncs, a dintre de l'ermita, fins a anar a una capella o a una altra més elevada, i hi ha un escaló que està una mica deteriorat. En Pere ofereix la mà a la Laura, l'ajuda a fer la camada, és a dir, a fer el pas, posar la cama bé. Les mans queden unides pel contacte, pressió enardidora, és a dir, que els encén a tots dos. La Teresa, darrere de tots, ho veu. Mossèn Joan, que li va al costat, també. Mossèn Joan és el que sempre anirà intentant posar fre a aquest apassionament entre els dos joves, però més que res per buscar la pau per a Laura i el benestar per al seu nebot, d'acord? No té la mala intenció de Teresa, evidentment, perquè ell no té cap revenja a complir. Però així que ella el mira, els ulls del capellà es fixen als graons, és a dir, desvia la mirada per no ser còmplice de Teresa, això mossèn Joan. Surten al gran aire de l'abril. En Pere i la Laura, que encara no han après de dissimular, dialoguen per a ells sols. La vídua del notari va per ajuntar-s'hi, és aquella senyora Torroella, amiga de la família, només perquè l'amic d'en Pere es posa al costat de la seva filla. Però la Teresa l'atura pel braç amb una força convulsa. Dreta, severa, la muntanyola diu: de fet, aquesta senyora Torroella tenia l'esperança que la seva filla gran primer es casés amb Tomàs, i Tomàs li va esgarriar els plans perquè va anar i va triar Laura. Ara ella espera, vol un bon partit per la seva filla gran, espera que sigui Pere el que es casi amb la filla gran, però tampoc no serà així, evidentment. Dreta, severa, la muntanyola diu: no destorbi. És el començament de la venjança. Fixeu-vos, estem d'alguna manera precipitant el final molt abans del final, però veurem com s'està embolicant la trama i serà per aquesta via, la venjança de Teresa, per Jesús, per gelosia, evidentment. La senyora de Torroella obre més els ulls per copsar bé l'escàndol que irradien aquell home i aquella dona, sols entre el grup, afiblonats per les primeres cremades del desig, és a dir, els pessiga un desig que no poden contenir. Què vols dir? Teresa, interroga l'amiga, malgrat haver-la entesa prou bé. L'altra no respon, endurida de rostre, amb el foc de la gelosia encès al pit i a l'enteniment. Vine a veure'm demà, a casa, insisteix la senyora de Torroella. Vine i m'ho explicaràs, li diu a Teresa. No vull que ningú pugui dir mai que he estat jo qui n'ha parlat. Doncs no sé què pensar. Pensi el que vulgui. Segur que és un diàleg que no necessita més explicitacions, perquè tot i no dir res, ja es diu prou. És tota una economia narrativa. Tornen cap a ciutat. El cel de Comarquinal, pur com si no conegués la boira, brilla d'estels límpids. És la primavera que neix, que fa resplendir el cel, i és un amor que també neix, i és un amor que neix net, pur. Seran els altres, les males llengües, enveja, rancúnies, rivalitats, els que aniran embrutant aquest amor. Mossèn Joan Serra conta a l'Angelina i a la Beatriu que la bona olor de la farigola només durarà d'avui fins al Dijous Sant. Ells es mantenen en un espai d'innocència i de bons pensaments, de franquesa i de sinceritat, que no comparteixen els altres personatges. Ja tenim, per tant, el conflicte damunt de la taula. Fins aquí, noies i nois. Bé, nois i noies, doncs ara anem a continuar i veiem com aquest conflicte que tenim plantejat va evolucionant i es va, d'alguna manera, fent cada vegada més dens fins que arribarà el punt àlgid i haurem de recórrer o haurem de
de plantejar-nos el desenllaç. Per ara tenim la introducció de l'element enveja, gelosia, per part de Teresa, i Teresa serà la que introduirà també un altre element que contribuirà a fer més complexa la situació, i és el factor, diguem-ne, males llengües, aquesta mena de veu col·lectiva, de personatge col·lectiu, que actua com a força opressora, que és una llosa, un pes feixuc per a Laura, d'acord? Fixeu-vos en la pàgina 211, d'acord? Estan parlant del següent. Veurem un diàleg entre les dues cunyades en què es comenta l'absència de Pere. Pere fa dies que no va per la casa, tot i que abans hi anava cada tarda, i això és especialment perquè Pere ha parlat amb el seu oncle, mossèn Joan, i mossèn Joan Serra li recomana, ja veu per on van les coses, i com que és un home que, malgrat que sigui sacerdot, doncs és gran i ja té una certa experiència de la vida, li recomana que no vegi més Laura, que no s'hi acosti més, pel bé del matrimoni, de la família, de la mateixa Laura, si se l'estima, li demana que no la vagi a veure més. A en Pere li costa molt d'acceptar, fins i tot retreu al seu oncle que no sap res de l'amor, ell que és capellà. L'oncle li ve a dir que en la seva joventut ell també ha patit la tirania, el dolor, el sofriment de l'amor, i que per tant sí que sap de què parla. Bé, finalment li arrenca la promesa, tot i que li costarà molt de complir a Pere. Per tant, passa uns dies, en principi, passa uns dies sense anar a la casa, d'acord? Les dues cunyades parlen d'aquesta absència, i en un moment determinat, al final d'un paràgraf, és a Teresa que diu: però si no torna, millor, així callaran les males llengües. I ara intervé amb guionet de diàleg Laura, que fa: males llengües? Repeteix la Laura amb les mans glaçades. Ahir mateix, sortint de funeral, em deia aquella serp de la Josefina Vilella: què li doneu a aquest noi que el porteu envescat a les faldilles? Envescat vol dir que li han donat un verí, una metzina, i que no pot sortir de les faldilles d'aquelles dones. La veritat és que, vist des de fora casa, tenen una mica de raó. Les dones d'aquí són naturals, plenes de vergonya, sense finors ni compliments. Què ha de fer un xicot que ha vist mig món, sinó decantar-se per una persona com tu, que sap de tot, que ets bonica, que no tens gastades les mans, i rius i cantes, mal fos davant de 25 persones, sense canviar el color de la cara. Ell t'admira. Li està deixant anar tota l'enveja que ella sent. Ho diu amb una gran simplicitat, tot cosint l'escapulari de llana. Acosta la roba a la cunyada i li pregunta: què et sembla, cau dret? Un escapulari, per tant, una roba religiosa, l'està cosint mentre es dedica a quefers religiosos i molt devots, no té cap reserva per ferir la cunyada. Però la Laura reprèn la conversa. Escolta, Teresa, oi que amb això vols dir alguna cosa més? La germana d'en Tomàs la mira, estranyada. No t'entenc. He dit el que volia dir-te. És un pecat mal pensar. Però aquí tots sabeu dir una mena de coses sense dir-les, que fan tant de mal. Només deuen fer mal a qui pugui sentir-se'n, replica la Teresa amb el seu somriure gèlid. I no crec que sigui el teu cas, gràcies a Déu. Em refio que tant si en Pere t'admira com si no, tu no n'hauràs fet gens cabal. Tu, indiferent, com si no n'és la cosa per tu. Què penses de mi? Li fa Laura. No res. Estic segura que dius la veritat. Saps que el bon nom de casa nostra està a les teves mans. I em refio de tu. Ai, queda això. Per tant, li està passant, diguéssim, la pilota a la pròpia teulada, la de Laura. Una mica més avall, també amb guionet de diàleg, és Laura que l'increpa i li diu: què vols que faci, doncs? Seguir la teva voluntat, però comportant-te d'una manera que, diguin el que diguin els altres, no puguin tenir mai raó. És ben senzill. Diguin el que diguin, repetit tota la nit aquella veu enemiga en l'insomni de la Laura. Com un eco a la inversa, que en comptes d'allunyar la veu, l'acostava amb un accent cada vegada més enèrgic. Aquella nit, ajaguda al costat dels esbufecs d'en Tomàs, la Laura va comprendre amb claredat la mena de sentiment que l'anava en la seva consciència per en Pere: l'amor. Ara sí que sabia què era l'amor autèntic. Tan autèntic que fins la gent s'adonava que havia arrelat entre les altres arrels de la vida d'ella.
amor maleït de Déu, flama clandestina, que de tan abrandada, de tan poderosa, de tan encesa, fa transparents les consciències i les abandona la curiositat de la gent maliciosa que creu rescabalar-se dels pecats propis fent riota dels pecats dels altres. És a dir, és tan forta aquesta passió, és tan intensa, tan viva, que traspassa i tots els altres la veuen. I els altres aprofiten l'ocasió, perquè la gent, d'alguna manera, per sentir-se millor ella mateixa, no dubta mai a trepitjar els altres. Ara es farà un propòsit, la Laura, el propòsit que havia abandonat poc abans de néixer la criatura, que després va morir, que és transformar Tomàs, convertir-lo en un ésser sensible, i ja ho havia deixat per inútil. Ara reprèn aquest propòsit una mica per esbandir el pecat, per esbandir el sentiment incipient d'amor que comença a experimentar per en Pere. Som a la pàgina 213, el paràgraf tercer, que diu: s'asseu al llit i obre l'interruptor. No res, cada cosa al seu lloc. El mal, el desordre, només és en ella. Tot obeeix al ritme de la pròpia llei. Sols ella s'ha extraviat de sendera. Ara ja es veu a si mateixa com una persona extraviada del camí. Cal extirpar aquell element de desordre, restituir-se a la serenitat d'abans, al goig de saber-se lliure, simple, amb aquella força que sols dona la innocència. No veurà més en Pere. Es valdrà de totes les astúcies femenines per reconquistar el marit. Descendirà fins a la grosseria d'ell per atraure'l, per complaure'l. És una proposta, un plantejament que es fa i que li costarà molt de complir. Ara fixeu-vos com continua. La Laura es fa el propòsit de no veure més en Pere just al punt en què, per sota d'aquest pensament, es descabrella un segon pensament que ella no vol atendre, però que és l'autèntic, el que lliga la seva voluntat, que li retreu el segon voluptuós de l'altra tarda quan cantava reclinada a l'harmònium de l'ermita, sentir dos dits tan dolços, cloure'm suaument els ulls, tan plens d'amor. Ja us vaig dir que el destinatari no era ni Crist, ni cap sant, ni Déu, era justament Pere, l'objecte del seu amor. Deia el vers, i ella sabia que accentuava aquests mots amb una intensitat apassionada que eren adreçats en Pere, mal volgués negar-s'ho, i sabia que ell els aspirava, els bevia com una aigua bona. Després, la pressió de la mà d'aquell home, escalf dolcíssim que la feu estremir de plaer, amb la tentació de sentir-se presa entre els braços d'ell. Ja assumia, amb la seva imaginació vagareja com una autèntica dona romàntica que és, i de poder lliurar-se a una embriaguesa que en Tomàs no li havia procurat mai. No veurà més en Pere, trencarà l'únic lligam afeccional, vol dir d'afecte, que li queda. Reconquistarà la voluntat del marit, ho pensa i ho creu, però només de girar el cap, sent un calfred de repugnància en adonar-se d'en Tomàs adormit, tan apoderat per la torpor, sent un home tan groller, tan poc hàbil per a totes les coses, 80 quilos de carn roja, entresuada, inútil, les mans caigudes sense gràcia damunt la gira del llençol. El ronc persistent que li entreobre els badius del nas, el ritme del lleu va i ve, abdominal. És a dir, té allà un home que només és pura carn, sense sensibilitat, sense pensament, sense possibilitat d'acostar-se a ella i a les seves aspiracions romàntiques d'amor apassionat, d'amor sublim. Aquest potser és el punt que més la connecta amb Emma Bovary. És una dona que aspira a un amor com a felicitat plena, absoluta, i que no la troba en el seu marit metge de poble, que és Charles, i va buscant en tots els amants que troba, i no el trobarà. És una recerca perduda, és la recerca de l'absolut romàntic que és inassolible i que, per tant, fa desgraciats els personatges. Fins aquí.